concentració màxima davant del taulell d'escacs. És la imatge que s'ha repetit durant tot aquest diumenge al matí a la Sala Noble de Can Rius. Aquí, al Club d'Escacs de Caldes, hi ha celebrat un torneig quadrangular amb la presència de clubs vinguts d'arreu de Catalunya. Això és una novetat que hem fet, que per intentar que els equips juguin no solament partides ràpides, sinó partides lentes, hem fet aquest campionat entre quatre entitats i és la primera vegada que es fa. L'èxit ha sigut molt bo i suposo que l'any que ve ja serà la segona edició. Més enllà de la part competitiva, l'activitat que ha coincidit amb la Festa Major ha estat també una forma de promocionar aquest esport. L'entitat compta amb forces membres sèniors, però té pocs infants, sobretot nenes. Precisament per intentar arribar més i millor a aquest públic, l'entitat ha incorporat recentment una nova professora. Jo crec que és un deporte que... que te abre muchas puertas y muchas posibilidades y... y es un muy buen ejercicio también para la mente y que tanto chicas como chicos, que pueden hacerlo perfectamente y sin ninguna limitación y que los animo a hacerlo. El Club d'Escacs Caldes ofereix classes cada setmana al Centre Cívic Manolo Huguer.